Shalom, reemprenem la sèrie de la reconstrucció del Yesod, reconstrucció del fonament, i recordem que estàvem parlant dels 5 exilis que tenien 5 formes d'idolatria. El primer exili era l'exili d'Egipte, que tenia com a predominant la idolatria de la passió. El segon exili era l'exili de Babilònia, que tenia com a predominant la idolatria del poder. El tercer exili, el de Mèdia Pèrsia, que té com a predominant la idolatria de la llei. El quart, l'exili de Grècia, en el que domina la idolatria de la raó. I el cinquè i últim, l'exili de Roma, l'exili d'Edom, que té com a predominant la idolatria del malbaratament. Havíem fet l'exili de Babilònia, amb la idolatria del poder, i ara ens queda, a continuació, la idolatria de la llei amb l'exili de Mèdia Pèrsia. Un cas paradigmàtic d'aquesta idolatria el trobem a la història d'Ester, en el llibre d'Ester, en què es parla del rei Ahasveros, que decideix arbitràriament un parell de coses. En aquestes decisions es produeix idolatria de la llei perquè es produeix una oscil·lació del rigor a la laxitud i de la laxitud al rigor. El primer cas és el cas de la festa, en què demana a Vashti que desfili sense roba a davant de tots els comensals, amb un àpat festiu. I això parteix de la laxitud, que és una laxitud en consideració a la reina, i quan aquesta reina es nega a desfilar sense roba a davant de tothom, el rei oscil·la cap al rigor absolut i decideix aplicar la pena de mort amb la reina. L'altre cas, el cas oposat, seria en què el rei decideix rigorosament que la pena de mort per tots els jueus, que havia decidit a partir de la decisió d'Aman, no pot ser revocada, perquè la llei és estricta i s'ha d'aplicar tal com està manat. Aleshores ell aplica una laxitud a conveniència de dir no, desviem una mica la llei, fem un buit legal, busquem un buit legal per tal de que aquesta pena de mort sigui aplicada no sobre els jueus, sinó sobre els enemics dels jueus. Per tant, veiem l'oscil·lació de la llei a conveniència, que això és una forma d'idolatria, desviar la llei a la pròpia conveniència, d'acord amb el propi ego, per tant. El que he parlat és en relació de Mèdia Pèrsia, que és la base, el punt de partida, l'arrel de la idolatria de la llei, però aquesta idolatria s'ha anat repetint al llarg de la història. I s'ha legislat moltes vegades d'una manera, amb una voluntat de rigidesa, amb una voluntat de conservar una situació de manera artificial, sense permetre l'evolució de la societat. Això s'ha observat, per exemple, a l'època de l'esclavisme, en què va ser molt difícil d'eliminar les lleis d'esclavatge. Després, posteriorment, va passar el mateix amb les lleis del dret de vot de la dona, que va costar molt de poder aplicar el dret a vot de la dona, i després també s'està repetint al llarg de la història, al llarg dels segles, amb la situació de l'emancipació dels pobles sense estat. En aquestes situacions s'aplica la llei d'una manera irracional, senzillament per preservar un statu quo que és injust i que a la pràctica desafavoreix a tota la societat en el seu conjunt. En canvi, l'única llei que funciona a la perfecció, d'una manera molt bona, sobretot quan s'aplica correctament, és la llei de la Torà. La llei de la Torà, si es té una comunitat que aplica la tradició tal com ha de ser, i es té un rabí personal que t'aconsella a les situacions que requereixen un tractament més personalitzat, l'aplicació de la llei de la Torà, que és la llei divina, l'única llei que és al mateix temps flexible i amb certa consistència i solidesa, és el que dona el resultat favorable. Shalom.